Soc Núria de Gispert, soc la presidenta del Parlament de Catalunya i avui us he portat a la Palma de Cervelló, a una casa on hem viscut durant molts anys amb la meva família. Ara digueu, la ginesta floreix. Aquesta és la meva capsa i el primer que trec són els meus orígens, que és una foto familiar de tots els meus germans. Els meus pares i els meus avis havien viscut a la masia familiar que està a 100 metres de casa meva. El treball, la feina, els fills ens va obligar a anar a viure a Barcelona, d'on jo soc, i cada cap de setmana veníem aquí. Qui ens trobàvem? Doncs els meus germans, que eren 9, els meus fills, 4, 2 bessones, un noi i una noia, i aquí tinc les arrels d'ells. I després venen 2 molt petits, un que té 1 any i un que té 3 mesos. Entre les meves aficions està la lectura, però aquest llibre no és una novel·la. Aquest llibre simbolitza molt més per mi i jo crec que per Catalunya, perquè és allò que diem estructures d'estat. És el Codi Civil de Catalunya, en el qual jo personalment hi he treballat molt, sobretot en la meva etapa de consellera de Justícia, amb els consellers de Justícia de totes les èpoques, i des del 80 fins al 2003 hem estat treballant i hem aconseguit aquesta eina nacional. Amb aquesta llei es pretén donar satisfacció. Estimo molt la meva família, he estimat molt la meva professió i m'agrada molt el que estic fent, i en aquest moment estic molt contenta d'haver estat presidenta del Parlament, i el record que porto és la medalla del Parlament, que per mi simbolitzen aquests 2 anys. Per mi ha estat un honor que en aquests 2 anys hagi pogut atorgar 3 medalles. Una al Pep Guardiola, perquè és la seva manera de ser ajuda als joves d'avui en dia que tenen molts problemes pel seu futur, i les altres 2, Òmnium Cultural, per la seva lluita a favor de la llengua, del país i de la cultura, i Càritas Catalunya, per el seu acostament constant a la gent que ho està passant malament. Jo vaig estudiar dret, el meu pare i el meu avi ja havien estat advocats, i vaig tenir la sort que als 30 anys vaig poder passar de funcionària de la Diputació a l'Administració de la Generalitat i ajudar a crear la nova administració. Vaig ser consellera de Justícia, de Governació i d'Interior durant 9 anys, en diferents moments. Vaig acompanyar en el meu pare com a primer conseller de Justícia i jo com a funcionària de la Generalitat, i per tant ell va ser el primer conseller i jo vaig arribar a ser consellera. Després vaig estar 7 anys a l'oposició com a diputada, que vaig aprendre moltíssim, i fins avui vaig dedicar, jo diria, més d'una tercera part del meu discurs a les dones que des de feia 150 anys havien lluitat i havien aconseguit que avui, aquell dia, la primera presidenta del Parlament de Catalunya fos nomenada. Van haver-hi, jo diria, 3 aspectes que volia destacar. Un, que sí, era cert, la legislatura havia estat curta, però des del meu punt de vista, i segur que tots els diputats ho compartien, havia estat molt intensa i fecunda, perquè s'havien fet lleis, potser no tantes com en altres ocasions, però el que s'ha fet és molt control de govern, molts debats, moltes propostes. Un altre aspecte, i que va ser molt emotiu en un moment, va ser que vaig agrair la feina dels membres de la mesa, dels membres de la Junta de Portaveus, que m'havien acompanyat més encara que els altres diputats, però especialment els 2 vicepresidents, i vaig fer un elogi, a més molt, molt sentit, del vicepresident segon, de l'Higini Clotas, que era en aquell moment el diputat més antic de la cambra. I la tercera part ja parlava de futur i deia, home, s'ha obert una etapa històrica molt transcendental, no sabem com anirà, però sí que sabem que hi ha il·lusió, hi ha entusiasme, i el que hem d'intentar és que aquesta llavor que hem sembrat en aquests 2 anys pugui germinar de manera positiva en els propers 4 anys. Molt bé. Sorpresa. Els meus records, les meves vivències, la meva família, els que ja no hi són, els que hi són, els que hi seran en el futur, i tots aquells bons records que he tingut en la política. Nosaltres escoltem les veus. Més que lliurar-la a un diputat o a una diputada, el que faria seria lliurar-la a tots els diputats i diputades de la propera legislatura, de la desena,
i els diria que pensin sobretot en Catalunya en el moment històric i transcendent que viurem. Adéu, fidels per sempre més al servei d'aquest poble.